la Clàudia i en Marc. Ellos volien donar les gràcies per les mascaretes tan boniques que ens heu fet. Mireu. Moltes gràcies! Moltes gràcies per les mascaretes. Adéu. Moltes gràcies. Són molt maques les mascaretes. Gràcies, a vosaltres també us n'heu de guardar. Gràcies. Sí, també us n'heu de guardar perquè si no, no us heu quedat. Ens agrada molt. Ens agrada molt. Bon dia, venim de l'Ajuntament, que hem anat a buscar aquestes mascaretes tan xules que heu fet vosaltres. Moltes gràcies, cosidores de Vilablareig. Un petó de la meva part. Mua. Gràcies, cosidores. Hola, sóc la Tània i m'ha agradat molt que ens féssiu aquestes mascaretes. Ens van molt bé per sortir al carrer i protegir-nos del virus. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies per pensar en els nens i nenes del poble. Gràcies, cosidores de Vilablareig, per fer-nos aquestes mascaretes tan xules i divertides i per pensar en tots els nens. Moltes gràcies. Adéu. Moltes gràcies a les dones que han fet aquestes mascaretes tan maques. Els hi donem les gràcies per tot, per fer aquestes mascaretes tan maques per als nens de Vilablareig. Gràcies i adéu. Hola, sóc en Daniel Góngora. Tinc a donar gràcies a les cosidores de Vilablareig per les mascaretes. Espero que tot això passi ràpid. Adéu! Hola, em dic Noa. Gràcies per totes les cosidores de l'Ajuntament per fer-nos aquestes mascaretes a tots els petits. Mua, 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 mua. Tot anirà bé. Sou les millors. Adéu! Moltes gràcies per la mascareta, cosidores de Vilablareig. Un petó molt gran i cuideu-vos. Ja m'agrada molt. Moltes gràcies per les mascaretes que han fet les cosidores per les nens i nenes. Hola, cosidores. Us han quedat precioses les vostres mascaretes. Gràcies, adéu. Gràcies a totes per fer-nos les mascaretes. Tot anirà bé, adéu. Hola, bona tarda. Volíem donar les gràcies a les cosidores de Vilablareig per haver fet les mascaretes per tota la gent. Les mascaretes eren molt boniques. Gràcies per fer-les als nens i a les nenes. Adéu. Adéu. Moltes gràcies a les cosidores de Vilablareig que han fet aquestes mascares tan boniques perquè no tinguem el coronavirus. I ho han fet, anant fent moltes, perquè tots els avis i aies, mares i pares, que estiguessin bé. Gràcies per protegir-nos. Gràcies per les mascaretes, àvies cosidores. Gràcies, cosidores. Moltes gràcies per la mascareta. Moltes gràcies a les persones que ens han fet aquestes mascaretes, ja que ens podrem protegir més quan anem al carrer i per al coronavirus. Moltes gràcies, cosidores de Vilablareig, per aquestes mascarilles tan xules que ens heu fet. Un petó!